Ciutadella començarà enguany a construir una nova seu per a l'Escola Municipal de Música i Dansa. Ha recuperat el projecte guanyador d'un concurs d'idees celebrat l'any 2009 i que proposa construir un edifici nou al pàrquing de l'OAR. Aquest edifici donarà cabuda als més de 600 alumnes que des de fa anys pateixen els problemes d'espai fent classe repartits en 6 espais diferents del municipi. L'Ajuntament vol executar per fases mentre cerca finançament. El director de l'Escola de Música reclama a l'Ajuntament que adapti el projecte a les necessitats actuals. I almenys que cobreixi les necessitats actuals, que pugui tenir un marge potser de creixement, perquè realment l'escola està creixent cada any. Es faria redactar el projecte per tal que es pugui executar en dues fases, per tant tot el que s'està emprant paraules és el que quedaria alliberat.